Per mi l'educació és un anar i venir d'informació. Des de l'àmbit d'acció social de la Fundació, entenem i vivim l'educació com un camí d'acompanyament, en el que cada persona pugui descobrir el millor de si mateixa. Quan parlem d'educació, jo penso en confiança en les persones, en les seves possibilitats, en saber mirar o saber veure el millor que té cadascú, el estar al costat, escoltar, tenir la paciència adequada per entendre que hi ha processos de canvi i de millora que necessiten el seu temps. Des d'aquí, des de Numància, el que pretenem és acompanyar les companyes i companys que tenim a les escoles. Per mi, educar és obrir un ventall impressionant de possibilitats. Jo, com a coordinadora de lleure, intento que tot sigui un engranatge perquè els cursos i els nostres alumnes puguin rebre coneixements, actituds, valors. Sobretot és un compartir emocions, un compartir paraules, un compartir un escoltar. És treballar amb altra gent sense que estiguis en una aula físicament i valoris aquest sentit de fer traspàs de coneixements o de vivències o d'actituds, no? Que sobretot el món del lleure i la part de l'acció social té molt a veure. Bueno, en definitiva, per nosaltres l'educació és apoderar les persones perquè siguin responsables de si mateixes i de la seva felicitat. Per mi educar sí, i és transformar la societat. Aquesta és la feina, que és superdivertida i supermaca, perquè sé que el resultat final són uns infants feliços i això ens dona valor a aixecar-nos cada dia per venir a treballar. Per mi el compromís significa diverses coses. En primer lloc, és una decisió, no? Compromís significa prendre partit, ser conscient de cap a on vols anar i cap a on vols arribar, no? Què és el que vols aconseguir. Per mi el compromís passa pel treball en equip i l'acció. I l'acció amb bons resultats. Aquí a la facultat tenim les aules plenes d'alumnes amb compromís per l'acció social. Llavors el nostre compromís està en la seva preparació, formació i ajudar-los en el seu projecte de futur. Comprometre't és el fet de donar-te en cos i ànima en una causa en la que creus. Això implica donar el màxim i el millor de tu mateix. Comprometre'ns amb la feina és, per una banda, l'acceptar de ser curós amb aquella tasca que tu has acceptat de fer, de ser responsable i de fer les coses el millor possible, també, per l'altra banda, per no afectar aquella gent que treballa amb tu. El meu compromís és que en la formació i en l'educació no hi hagi barreres, no hi hagi horaris, i fer que la formació arribi a tothom més lluny i generar oportunitats més justes per a tothom. Si tu fas bé la teva feina, fas que l'altre pugui tenir les eines per fer bé la seva i que l'usuari final pugui, doncs, gaudir de tot allò que ha estat ben preparat. Perquè encara que sigui fent números, estem compromesos amb les persones. Jo, des del meu lloc de feina, visc la responsabilitat com una feina facilitadora i que ajuda a la resta de la casa a portar a terme doncs, la finalitat de la Fundació. Mira, per mi la responsabilitat és el compromís que tenim en el moment que anem desenvolupant projectes per tal d'aconseguir aquells cànons, aquells criteris de qualitat amb els quals ens hem compromès. Tengo la responsabilidad muchas veces de encontrarme con muchos tipos de personas. Por ejemplo, muchos niños muchas veces ayuda hacia ellos, que te buscan. A nivell de responsabilitat, una de les coses principals que com a profe intento tenir molt en compte és com transmetem allò que creiem fonamental a la professió. Ser responsable és prendre un compromís, dur-lo a terme i assumir-ne les conseqüències. La responsabilitat significa treballar cada dia per poder transmetre a la societat els valors que van intrínsecs als nostres serveis i a tota la nostra formació. La responsabilitat implica donar el millor de nosaltres mateixos envers els altres. Està lligat a saber estimar, a ser fidels i a valorar i respectar els altres. En resum, per a mi ser responsable a la feina és respondre a allò davant del que se'm demana, les tasques que se m'encomanen, però també tenint en compte com aquestes tasques i les meves decisions poden repercutir en els meus companys i companyes de feina i alhora en els objectius de la Fundació. Per mi l'entusiasme és fer les coses amb alegria, amb joia, amb passió i també saber transmetre als companys de camí aquests mateixos valors. Afrontar la meva feina el millor possible. Fer la meva feina sabent que l'estic fent ben feta, que la meva missió és donar la benvinguda a les persones que arriben aquí, que se sentin acollides. Per mi l'entusiasme és això, és el motor de venir aquí cada dia
i de saber que portem el nostre granet de sorra en aquest aprenentatge de la societat. Doncs per mi entusiasme és viure cada dia com si comencés una nova aventura, és tenir aquesta il·lusió per tot el que fas, emprendre-ho tot amb moltes ganes, és creure que demà encara serà millor i que tu pots en tot, és agafar el bou per les banyes i dir tu pots. L'entusiasme a mi m'empeny a ser agraïda, agraïda pel que sóc i agraïda pel que tinc. I és aquest petit motoret que em motiva. Deia el propi Pere Tarrés, l'entusiasme és vida, és amor, és audàcia, és talent, és, en una paraula, potència creadora.